Bé, és un projecte molt recent, efectivament, eh? Aquests podcasts que hem fet amb el diuen la xarxa. La xarxa és la que plega tot ple de televisions i ràdios, però no d'àmbit de tot Catalunya, sinó que tenen àmbits més locals, eh? A vegades són de ciutats o així, però que entre ells es comparteixen dades, eh? Es comparteixen programes com aquest que hem fet nosaltres. Per tant, ens permet arribar a vegades a un públic una mica diferent del que normalment arribem. Segur que molt diferent del que arribem amb els nostres diccionaris. Eh? És una veu, és un públic més popular, per dir-ho d'alguna manera, i em consta que, ja dic, és molt recent, vull dir, però vull dir que ha tingut, van quedar sorpresos de que va tenir molta bona acollida. Eh? És una cosa que s'emet primer, doncs, es va començar el mes d'agost, i ara més s'ha introduït aquestes falques més curtes, eh? Per dir una explicació d'alguna paraula nova que proposem, que volem que la gent utilitzi. Ja dic, això és molt recent, però ens van dir que sí, que havia tingut molta demanda. Vull dir que, per tant, la idea és aquesta, ampliar públic potencial a qui poder fer arribar les propostes, eh? Perquè a vegades ens quedem només amb les xarxes socials, no? O ens quedem només amb diccionaris i no és suficient. Eh? Sempre és un percentatge limitat, si no, d'audiència.